tenim Unidos Podemos, Mas, Ibiza i Formentera. No és que estigui fent una ironia de dir més en castellà, no és això, sinó que la candidatura està registrada com a Unidos Podemos, Mas, Ibiza i Formentera, perquè Mas és un partit polític d'Eivissa que diu així, és a dir, la candidatura és aquesta, és Unidos Podemos, Mas, Ibiza i Formentera, en castellà. L'altre és el Partido Popular, Partido Socialista Obrero Espanyol, i després tenim Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía. Els 4 partits, i jo crec que això és simptomàtic, han estat registrats a la Junta Electoral en castellà. Nosaltres som, també hi ha Partido Antitaurino, Espagma, i el Partido Familia y Vida, Unión Progreso y Democracia, també en castellà. Nosaltres som l'única candidatura que han registrat el nostre nom en català. Això per començar. I pensam que som els únics que poden representar les Illes Balears amb veu pròpia, perquè si fins ara, durant aquests darrers 40 anys, tots els candidats que hi ha hagut, tots els representants que hi ha hagut, de tots els partits estatals, no mos han representat, en altres temps no mos han representat perquè ningú ha sentit a parlar d'ells, ningú se'n recorda del seu nom, ningú sap les propostes que han fet a Madrid. Nosaltres creiem que som els únics que ho poden fer. A més, fins ara, durant totes les eleccions que hi ha hagut, sempre hi ha hagut un espai sobiranista per votar. Aquestes eleccions no podien ser menys. A les passades eleccions sí que hi havia un espai sobiranista, hi havia més. Jo, entre d'altra gent, a Formentera, per exemple, vam anar a penjar pancartes i vam posar moltíssima energia en que més tragués moltíssims de vots. I ara esperam que s'hi vagi molt bé amb els seus nous companys de viatge, però tenim molt clar que no és la nostra opció. Que nosaltres volem que hi hagi una candidatura que defensi la plena sobirania de les Illes Balears. Per què? Perquè creiem que l'única manera de poder millorar l'educació, de poder millorar el territori, de poder treballar per la nostra cultura, per la nostra llengua, és amb sobirania territorial, sobirania lingüística. Si no podem decidir a casa nostra què és el que volem, no hi haurà cap manera per poder treure endavant les Illes Balears. Nosaltres no pensem com altres que han de millorar el nostre finançament. Nosaltres trobem que a casa nostra hem de recollir els nostres impostos que se'n van ni més ni manco que un 48% dels nostres impostos se'n van cap a Madrid i no tornen. 3.514 euros per persona, 3.514 per persona i any. 3.514 euros tindríem més, podrien invertir més per persona cada any en les nostres escoles, en els nostres hospitals. Podríem estar parlant moltíssim. Una llei de costes. Podríem fer una llei de costes perquè a Formentera, les Illes Balears, però a Formentera especialment, fa molta falta una llei de costes que respecti les especificitats de les nostres illes i concretament de Formentera. Són tantes i tantes coses que fan falta una plena sobirania per poder-los dur a terme i que si no són impossibles de dur a terme. En Ferro Moreno és la següent persona que serà a continuació. Ell és jutge, ha estat ocupant la plaça de jutge interí de 2010-2015 en els jutjats d'Eivissa. És llicenciat en dret, ara és pagès i estones lliures polític. També és monitor amb ANEF, treballa amb quimioteràpia, correcte? I vos deixo amb ell. M'interessa formar part, sí, és que també amb el Senat. El Senat és una càmera de representació territorial que no representa ningú, que en aquests moments no és més comptat, és un tap perquè les coses que no interessen als que manen allà no passen i les coses que interessen als que manen poden. Això és el Senat, en aquests moments és així.
Llavors, això, evidentment, ho hem de canviar. Hem de canviar-ho perquè, certament, la nostra intenció, el que a tot ens agradaria, és que les Illes Balears tinguessin la seva sobirania. Dintre o fora. De moment, tinguessin la seva sobirania. I una de les maneres és, evidentment, entrar en aquestes institucions i canviar la legislació. No pot ser que aquí no es decideixi res i allà es decideixi tot, especialment si el que es decideix allà és contra el que es vol decidir aquí. Això és el que no hauria de passar mai i això no ha passat als últims 40 anys. L'última prova, sense anar més lluny, la tenim amb les barques de Formentera, les famoses barques de Formentera. Atraquen en el port d'Eivissa des de fa molts anys, que jo sàpiga, des de fa 25 anys, que és la primera que vaig venir aquí a Formentera per un assumpte judicial de fa 25 anys, 24 i alguna cosa, i les barques ja atracaven el que estan ara, i ara les volen canviar perquè, esclar, a la gent de Formentera, no tenen tot bo. Els interessa més posar uns llocs aquí, que ara més, a Formentera, si està bonet. No pot ser perquè la gent de Formentera això no ho vol. Però, esclar, això decideix l'autoritat portuària, que és un organisme que depèn de Madrid. Llavors, l'autoritat de Madrid és el que va néixer. Madrid decideix. Però si Madrid decideix això, Madrid decideix que tenen pau de dir apostes, moltes vegades, que la Formentera és més estreta i les apostes no serveix perquè les cases poden anar on sigui. Però, esclar, si han de guardar, no sé, 25 metres, 50, i potser resulta que hi ha llocs que no, les cases li cauen i han de parar el mar. Això no pot ser. Això no pot ser. I això, per canviar això, l'única manera que tenim de fer-ho és que hi hagi gent d'aquí que escolti a la gent d'aquí, que ja vagi allà a explicar el que la gent d'aquí vol i a forçar que el que vol la gent d'aquí es compleixi i es faci. I els únics que podem fer això en aquests moments som nosaltres. Per què? Perquè som una gent que no depèn absolutament de ningú. És cert que Esquerra Republicana dona suport en aquesta candidatura de sobirania per les illes, però això no vol dir que Esquerra Republicana sigui la que decideix. A mi no em digués ningú. Jo no soc d'Esquerra Republicana. Evidentment, tenim sintonia, tenim simpatia, però jo no soc militant d'Esquerra Republicana. A mi tampoc. I molts, la pràctica totalitat de la gent que està a les llistes no és militant de cap partit. És a dir, nosaltres tenim llibertat per anar a les cambres que ens toquin a demanar el que la gent de Formentera i d'Eivissa ens demanin que demanem. I aquesta és la nostra força i el nostre compromís. No us podem dir exactament què farem. No tenim un programa com dels altres que no, posem els impostos, deixem això, arreglarem aquí, donarem uns zapatos i a la gent que no tal, posem la pensió. No, nosaltres això no ho diem. Nosaltres l'única cosa que diem i assegurem és que el que farem és tot el que sigui possible perquè la gent d'Eivissa i de Formentera tingui una veu on s'hagi de sentir. Jo ho he dit moltes vegades, ho seguiré dient, no s'acabarà de dir-ho el dia 26 de juny, seguirem dient endavant. Nosaltres, la nostra feina és escoltar aquí per parlar amb ell. No ho sabem fins ara, anàvem allà a escoltar el que es deia, venia aquí a veure's la seva pel·lícula i acabàvem fent el que volíem. Això és el que nosaltres no farem. El compromís és portar les idees d'aquí, les propostes d'aquí i les necessitats d'aquí, portar-les allà on faci falta perquè totes aquestes necessitats, idees i projectes es compleixin aquí. Això passa, evidentment, passa per una qüestió econòmica. Sense diners no hi ha cosa que hem de fer-ho. Aquí, els diners, tenim 3.600 euros són molts diners que no tornen. Però és que, a part d'això, generem molts diners. L'aeroport d'Eivissa és més lluny, que no és que sigui l'aeroport d'Eivissa, l'aeroport d'Eivissa i Formentera, perquè és el mateix. Genera cada any per l'estat espanyol 500 milions d'euros. I d'aquests 500 milions d'euros, l'estat espanyol inverteix 100 milions a l'aeroport, a les pistes, físicament. Ara han posat l'aeroport tan bonic que després a l'hivern el tanquen la meitat, perquè no és per res.
però seguim estant amb el mateix problema. De l'aeroport a Sant Eulàlia no hi ha un autobús que t'hi porti. Has d'anar a passar per aquí. Al pàrquing segueixen car. L'altre dia ens deia el senyor del Partit Popular, escolta, és que hem inaugurat l'Hospital de Can Misses. Bueno, ja està, després de 15 anys ja està bé, ja tocava. El problema és que ja està assegurat, però bueno, ja l'hem inaugurat. Ara volen fer la marató de Sant Eulàlia, per anar-se a una altra vegada. Això és el que nosaltres no volem. I no és que critiqui que ho fan malament els altres, no, és que ho poso de manifest. És històric, és històric. I et diuen, no, és que no ens doneu cap avantatge, no us dieu que heu fet res bé. No, és que no heu fet res bé. I nosaltres el que sí que farem serà escoltar el d'aquí, perquè nosaltres volem que aquí, Formentera i Eivissa, funcionin i siguin el que han de ser. I el que han sigut sempre, unes illes pròsperes, unes illes tranquil·les, unes illes on la gent, els residents, nosaltres, volem viure tranquils. Sí que s'ha de viure tot el temps. Sí, una part important és la nostra manera de viure, però no és l'única manera de viure. I no perquè vinguin els turistes hem de deixar de viure nosaltres, que és el que sembla que està passant. No. Nosaltres hem de ser, com hem sigut sempre, formenterers, evisencs, i hem de viure com hem viscut sempre, a la nostra llengua, a la nostra cultura, a les nostres tradicions, a la nostra manera de fer les coses. Que és el que volen que deixem. Volen que deixem de fer tot això, ens volen acabar. I ens volen acabar perquè s'estan menjant les illes, les dues. Eivissa i Formentera estan morint, s'estan assecant, no tenim aigua, no tenim res. Ens quedem sense res. I quan no tinguem res, ens en quedarem. Nosaltres seguim dient que això és el que no volem que passi. Volem que Eivissa i Formentera siguin Eivissa i Formentera, visquin que Eivissa i Formentera, pensin com sempre s'ha pensat i volem escoltar a la gent d'Eivissa i Formentera per traslladar-ho a Madrid i explicar-ho i treure sempre benefici per nosaltres. Nosaltres som els únics que no aparem de ningú. I en Mateu, ara, després, ell us ho voldria dir, però jo us ho diré jo, per tots els partits que hi ha, tal, fixeu-vos. Partit Popular, Madrid. Ciutadans, Madrid. Podemos, Madrid. PSOE, també. Que ja està tan baix. I quedem nosaltres.